Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem del tancament de bars i restaurants, així com també de la reducció de l'aforament del petit comerç. També parlarem de la Núria Busquet, i és que un dels llibres que ha traduït al català s'ha emportat el Premi Nobel. Es tracta de Nit fidel i virtuosa, un llibre de Louis Gluck. I també parlarem de la Tèxtil Rase i de la nova data d'obertura del que serà la Fàbrica de Cultura de Cardedeu. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Les dades arreu del país són preocupants pel que fa a la pandèmia. El risc de rebrot augmenta. De fet, aquest cap de setmana ha augmentat més de 400 i han tornat les mesures restrictives. A Cardedeu, segons dades actualitzades divendres, hi ha un centenar de casos actius. El Procicat anunciava la setmana passada més mesures per contenir el virus, entre elles el tancament de bars i restaurants, la suspensió de la competició no professional, limitació del 30% de l'aforament al petit comerç i d'un 50% als considerats de primera necessitat, o actes religiosos, activitats culturals i els gimnasos. També han hagut de baixar la persiana els negocis que ofereixen un servei que implica el contacte personal, a excepció dels serveis sanitaris o sociosanitaris i perruqueries. I queden prohibides les trobades de més de 6 persones, tant en espais públics com privats, i menjar o beure aliments en reunions a la via pública. A Cardedeu hi ha actualment més de 300 casos acumulats des que va començar la pandèmia, dades semblants a municipis de les mateixes característiques. Pel que fa a les dades en el municipi de Cardedeu, doncs no és l'excepció del que està passant a la resta del territori català. Actualment estem en situació d'alt risc, en la que en els últims 7 dies, per exemple, s'han diagnosticat 41 casos positius. Aquestes dades són actualitzades del divendres, vull dir, faltaria les dades del cap de setmana. Actualment estaríem parlant de que actius hi ha al voltant de 100 casos i, evidentment, doncs, molts altres casos sospitosos, però que no tenen per què ser positiu de Covid. Unes dades dels últims dies que van acompanyades de les vagues del sector sanitari que reclamen més personal i material per atendre degudament. En el cap ara mateix doncs, estan passant per moments complicats, continuo insistint en que tampoc és una excepció, tenen professionals de baixa, ja sigui per estar en quarantena per possible positiu de Covid o altres situacions. La setmana passada, els dos primers dies que va durar la vaga, doncs sí que em consta que hi havia algun professional que es va adherir el dret a fer vaga i, per tant, doncs això no va ajudar a que la situació fos més fàcil, però bueno, doncs estan fent front a la situació com la resta de centres d'atenció primària. Al nostre municipi, alguns dels canvis que s'han produït per complir les mesures anunciades pel Procicat afecten el mercat dels dilluns, on només hi haurà parades d'aliments i es controlarà l'accés o demanar cita prèvia per poder assistir al Gim 10. Divendres entrava en vigor el tancament de bars i restaurants a Catalunya. En un poble com és Cardedeu, amb establiments petits, el tancament durant 15 dies farà que molts bars i restaurants no puguin tornar a aixecar la persiana un cop passin les restriccions. Més d'una cinquantena de bars i restaurants han abaixat la persiana aquest divendres a Cardedeu. És possible que més de la meitat ja no puguin tornar-la a aixecar. Els zero ingressos durant aquests dies seran un punt d'inflexió per a molts establiments que no només recorreran a l'ERTE, sinó que hauran d'enviar a l'atur a molts treballadors i, en el pitjor dels casos, tancar la persiana per sempre. La restauració és una cosa que pot passar a molta gent, però que vivim al límit. Tenim uns preus que creiem que són preus populars perquè tothom hi tingui accés, i llavors viure el dia té això, no? Que la que no treballes durant un temps, doncs tot s'ensorna. I quan hem hagut de tancar aquests 12 dies, has de pagar les baixes laborals a tothom igualment, no? Que t'ingressi res, i això és molt, molt dur. Els bars i restaurants de la vila, ja des del primer confinament,
Van començar amb l'encàrrec a domicili i en aquesta segona tongada hi tornaran, inclús establiments que no ho havien fet abans. A més, l'Ajuntament i la xarxa de comerç ja han començat una campanya per ajudar a tot el petit comerç que es vegi afectat arrel d'aquesta crisi sanitària. La simetria absoluta. Davant l'augment de casos de Covid-19, la Generalitat ha decidit aplicar durant els propers 15 dies noves mesures que restringeixin el contacte social. La que pot tenir un impacte més immediat i important sobre l'economia és el tancament de bars i restaurants, però un altre dels sectors que es veu afectat és el comerç. Com afecten aquestes restriccions al petit comerç? Amb un aforament del 30% despertaven els comerços divendres al matí amb les noves mesures davant l'augment de casos que restringeixen el contacte social que ha decidit la Generalitat. El petit comerç ha sigut un dels grans afectats durant la crisi sanitària i ara amb la tornada de l'estiu semblava que podien tornar a agafar la rutina fins a aquestes noves mesures. Amb aquestes restriccions, molts dels comerços de Cardedeu es veuran obligats a obrir per deixar entrar només a una sola persona al local. Però des de la xarxa de comerç de Cardedeu no saben si serà prou com perquè aquests comerços subsisteixin. Malgrat els esforços per part de l'Ajuntament i la xarxa, els hi calen més ajudes a curt termini. Bèlgica, Holanda, França, els negocis que els han fet tancar, el govern els hi ha ingressat directament una quantitat determinada d'euros perquè puguin tancar tranquil·lament. I aquí això no s'està fent. Hem de pagar, que el dia 20 toquen impostos. Vale? O sigui que aquí pagues, pagues, pagues. I després les ajudes sí que pots sol·licitar-les i sí que tothom té molt bona voluntat, però després te les donen o no. A Cardedeu, la xarxa de comerç local ja encara la campanya de Nadal, un dels punts decisius per ajudar el comerç local i de proximitat. Després de molts mesos fent classes online, les escoles i instituts de Cardedeu van tornar a obrir les seves portes aquest setembre, ara fa un mes. Un curs marcat pel coronavirus. És per això que hem volgut parlar amb la regidora d'Educació de Cardedeu, Dolors Sala, per saber quina és la situació de les escoles del municipi. Després de mesos tancats i tot i la reobertura dels centres al juny, aquest setembre ha estat la verdadera prova de foc pels centres educatius. L'afectació de la Covid-19 està marcant el curs escolar 2020-2021. Hem estat en moments amb bastants nervis, que ha anat més bé del que ens pensàvem. També és veritat que els centres duien preparant-ho més d'un mes, tot el juliol i tota la part de setembre, i per tant ha anat realment. El primer dia va estar tothom una mica a l'expectativa, però dir-vos que a partir del segon dia tot ja va anar molt bé. A Catalunya hi ha 1.784 grups confinats a hores d'ara, en un total de 1.049 centres. Per tant, en el 80% de les escoles no hi ha cap grup confinat. A Cardedeu els casos han estat mínims i només s'ha hagut de confinar un grup a l'escola Camp Manent. Segons Sanitat i veient les dades, entre els nens i nenes hi ha poc risc de contagis. Per això demanem, sobretot no tant en els escolars, sinó en els familiars o l'entorn més proper, de vetllar sobretot pels contactes i la quantitat de relacions socials que puguem fer en aquests dies en els quals la corba pot anar pujant, de cara a restringir les possibles infeccions. Les escoles i instituts van rebent material a comptagotes, encara per part del departament. És per això que per part de l'Ajuntament, organisme més pròxim, han anat facilitant els estris necessaris, no només per la tornada a l'escola, sinó per si es donés el cas d'un grup confinat que hagués de continuar treballant des de casa. Durant 15 dies, els estudiants universitaris de tot Catalunya tornen a casa per rebre classes de manera telemàtica. Ja van acabar el curs des de casa i l'han començat pràcticament de la mateixa manera. Això sí, les classes pràctiques es fan de manera presencial. Al voltant d'uns 500 alumnes de Cardedeu que van a la universitat han deixat d'assistir presencialment al campus per tornar a casa, com fa uns mesos enrere, en ple confinament.
Una manera de disminuir la mobilitat per intentar baixar la corba de contagis per la Covid-19. Aquesta mesura ja no ve de nou i aquest cop tant universitats com alumnes ja sabien que era probable que passés. És per això que algunes universitats ja van decidir començar el curs fent el màxim d'assignatures possibles des de casa. Ja ens van avisar des d'un inici que aquest trimestre faríem només presencialment els seminaris i pràctiques, que és un cop a la setmana. Ara, amb les noves restriccions que s'han aplicat aquesta darrera setmana, han decidit que els seminaris els deixarem de fer presencialment. Els seminaris ja els fèiem també en grups reduïts de 30 persones, però tot i així ara es passen a fer online i ens haurem de connectar en una plataforma que es diu Collaborate i serà obligatori l'assistència igual que la participació, de manera que intenten fer-ho el més similar que es pugui a com es feia presencialment. El que sí que segueix fent de manera presencial és la part pràctica, imprescindible a moltes carreres universitàries per poder aprendre i desenvolupar les tasques a les quals, en uns anys o mesos, els alumnes s'hauran d'enfrontar al món laboral. Aquesta mesura, en principi, estarà vigent durant 15 dies. S'haurà de veure, però, si finalment s'haurà d'allargar el termini. Fa dos mesos que la Tèxtil Raser hauria d'haver-se convertit en la nova fàbrica de cultura de Cardedeu. La Covid ha fet que aquesta obra s'hagi endarrerit, però aquesta no ha estat l'única causa del seu endarreriment. Hem pogut entrar-hi dins per veure l'estat de les obres i del que serà el nou espai de cultura de Cardedeu. En un termini d'11 mesos, entre juliol i agost d'aquest 2020, haurien d'haver estat acabades les obres de la Tèxtil Raser, la fàbrica tèxtil amb més de 100 anys d'història de Cardedeu, que es convertirà en una fàbrica de cultura. La Covid va fer que l'obra estigués aturada durant 15 dies per complet. Malgrat reprendre's, els proveïdors han anat més alentits que l'obra a l'hora de servir els materials, cosa que ha fet que no hagi pogut estar acabada per aquest estiu. A més, hi han hagut altres sorpreses en el decurs de l'obra. La Tèxtil Raser és un equipament brutal, històric i molt bonic, però com a tal també té moltes sorpreses per la seva antiguitat. I quan aquí una miqueta ja estàvem ja, diguem, en plena obra i pots aprofundir molt més en l'estat i la qualitat dels materials existents, ens vam adonar que hi havia algunes parts que requeririen un reforç suplementari important per deixar-ho ben acabat. No? I per tant, també aquestes unitats que s'han hagut d'incorporar de reforç, doncs, també han sigut una altra causa més de retard. Si no hi ha més sorpreses, l'obra estarà enllestida abans de Nadal d'aquest 2020. La Tèxtil Raser es convertirà en un equipament cultural i social per al foment de la creació, la formació i la participació d'entitats, artistes i ciutadania. És un espai tan dirigit al teixit associatiu de Cardedeu, com evidentment a tots els habitants, com a aquelles persones doncs, que estan creant i que fan de la cultura la seva professió o el seu ofici. L'estrena del nou espai cultural de Cardedeu al desembre anirà acompanyada del documental que s'ha estat gravant durant aquests 2 anys des de Ràdio Televisió Cardedeu per parlar del passat i del futur de la fàbrica i del teixit entre associacions. Els pressupostos participatius d'enguany es van posposar per la Covid. Els anteriors encara estan en procés d'execució o sota revisió. Dels 7 que es van acceptar, només 2 estan finalitzats. Els pressupostos participatius d'aquest any es van posposar fa uns mesos a l'any vinent perquè amb l'estat d'alarma i la nova normalitat no era viable fer les trobades presencials per compartir opinions i valorar i debatre projectes. Els anteriors també s'han vist afectats per la pandèmia, però en gran manera s'han endarrerit per la poca concreció dels projectes. Retard en l'execució de les propostes de l'edició anterior dels pressupostos participatius, en part tenen a veure amb la Covid, perquè sí que és veritat que la Covid ens ha travessat tot l'Ajuntament i ens ha parat la maquinària d'alguna manera, però sobretot té a veure amb el que vam avaluar de l'anterior edició. Val? I vam avaluar una cosa com a millora, com a cosa que hem de tenir en compte per millorar, que és que les propostes de la ciutadania van arribar d'una forma molt genèrica i poc definida en l'àmbit tècnic. Llavors això ens ha dificultat perquè des de l'àmbit tècnic s'ha hagut de fer tot aquest treball d'aterrar i acabar de definir aquestes propostes que estan molt poc definides.
Això ha generat que s'allarguin els processos i també hi ha hagut altres dificultats. Del projecte de la Font Lúdica, per exemple, es va retirar l'empresa i es va haver de tornar a començar el procés. De cara a l'any vinent, demanaran que es defineixin millor els projectes en l'espai de deliberació ciutadana. Dels 7 projectes de l'edició anterior, només 2 s'han executat: el punt de càrrega de cotxes elèctrics i ampliar les zones de vianants de les 5 escoles de primària del municipi. La Núria Busquet és una escriptora, traductora i intèrpret cardedeuenca. És autora de diversos llibres, com Partícules o Zona Zero, nominat al Premi Òmnium i actualment al Premi Llibreter de l'any. Però la Núria es guanya la vida traduint textos. Un d'ells, l'últim Premi Nobel de Literatura, Nit Fidel i Virtuosa. Com va arribar aquest llibre a les seves mans? Passejant per la llibreria La Central, l'autora i traductora Núria Busquet va topar amb Faithful and Virtuous Night, un poemari de la Louise Gluck, una escriptora nord-americana amb grans reconeixements literaris, però molt desconeguda a Catalunya. Mentre anava descobrint Louise Gluck, jo anava traduint aquest llibre, que sabia que no estava traduït en català, l'anava traduint per iniciativa pròpia, perquè m'agradava tant, que deia, intentaré posar-lo en català. Quan ja el tenia bastant avançat, vaig parlar amb els editors a veure si els interessava publicar-ho. Louise Gluck no havia estat abans mai traduïda al català, i és que de lectors catalans de poesia n'hi ha pocs, i la dificultat per publicar cada vegada és més gran. Per sort, la traducció d'aquest llibre ha fet que ara comptem a les llibreries i biblioteques amb un Premi Nobel traduït al català. Això requereix un punt de valentia i d'inconsciència per part d'un editor decidir publicar poesia traduïda. Però clar, és que si no publiquessin poesia traduïda, hi ha molts autors molt importants, entre ells Louise Gluck, que no els tindríem en català i que molta gent no els podria llegir mai. Nit Fidel i Virtuosa no ha estat l'única traducció de l'escriptora nominada a un Nobel, sinó que aquest mateix any també estava a la llista Política de Poder, d'una de les grans candidates al Nobel, com és Margaret Atwood, de la que la Núria Busquet ha fet la traducció. Els organitzadors de la cursa solidària de Cardedeu, tot i haver decidit anul·lar la cursa, volen que la causa segueixi en marxa. És per això que han organitzat una exposició al museu amb fotografies d'Antonio Sampere que reflexen la realitat de la frontera sud del país. Antonio Sampere és fotoperiodista i autor de les imatges que esteu veient. Es tracta d'una exposició fotogràfica que l'entitat Stop Mare Mortum ha cedit a la cursa solidària de Cardedeu i que estarà disponible durant un mes a la tercera planta del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Aquestes fotografies retraten la vulneració dels drets humans a la frontera sud i la situació que es viu a Ceuta i Melilla i de la que no se'n fa ressò als mitjans de comunicació. És per això, precisament, que des de la cursa solidària van demanar organitzar aquesta exposició. Volem que la causa de les persones refugiades sigui visible. Normalment ho hem fet amb un caràcter més esportiu. Aquest any, degut a la situació, ens hem trobat que la cursa no serà possible i estem fent petits esdeveniments perquè no es deixi de parlar d'aquesta causa. Aquesta exposició és propietat d'Stop Mare Mortum i la cedeix a diferents entitats socials que la vulguin per organitzar actes al voltant de la crisi de les persones refugiades. Pensem que és importantíssim perquè cal sensibilitzar moltíssim sobre la vulneració de drets humans en les polítiques migratòries. El govern espanyol vulnera els drets humans a la frontera sud i amb aquesta exposició el que volem és una mica donar a conèixer aquesta realitat. Per tant, és molt important que des d'organitzacions com la Cursa Solidària es doni a conèixer aquesta situació i que la societat civil també es manifesti en contra d'aquesta situació que es viu a les fronteres d'Espanya. A causa de la crisi del coronavirus no s'ha fet cap acte d'inauguració al museu, però l'exposició es pot visitar en l'horari habitual del centre amb un aforament limitat. El cap de setmana de Tots Sants, Cardedeu celebra el Cardoterror, però fa setmanes que la vila ja s'ha convertit en una zona terrorífica. I és que la capella de Sant Corneli compta amb l'exposició d'artistes multidisciplinaris del Festival Cardoterror.
Torna al festival més terrorífic de Cardedeu, el Cardoterror, enguany dedicat a la sèrie B, un festival que es farà del 30 d'octubre a l'1 de novembre al Cinema Esbarjo de Cardedeu i que, com tot, s'ha hagut d'adaptar a les noves circumstàncies. El que hem fet, nosaltres hem adaptat una mica, hem fet tot més petit, hem fet menys actes paral·lels, de fet aquest de l'exposició és un dels pocs que hem pogut salvar, i hem fet menys dies, amb menys pel·lícules i l'aforament més limitat, bueno, s'hem adaptat. Aquestes adaptacions, però, han permès que es pugui fer un any més l'exposició d'artistes multidisciplinaris en col·laboració amb el Cardoterror. Del 9 d'octubre a l'1 de novembre podeu gaudir d'aquesta exposició a la capella de Sant Corneli cada dia per la tarda i dissabtes i diumenges matí i tarda. En ella trobareu les obres de 16 artistes amateurs de Cardedeu i de la comarca. El fet que el terror, no, que és una cosa molt exagerada, doncs aleshores que cada persona o cada artista li doni, doncs, la seva visió, no? I aquí es pot veure un ventall de visions totalment diferents a cada persona. Sí, bueno, i les obres aquestes són com els 3 anys que les hem fet. Vull dir, la gent que hi diem que participi, són obres expressament fetes per això només. Però la data aquesta del Cardoterror, no? Vull dir, no és una cosa de... És expressament per això, ja està. Per la inauguració de l'exposició a la capella, Miquel Condal ha fet un petit esquetx acompanyat de la inauguració del cartell de l'exposició i de la lectura d'un poema de Pep Ventura amb la veu i interpretació de l'Olga Vinyals. Des del Cardoterror ens han volgut fer una petita recomanació d'una pel·lícula de sèrie B. Doncs jo recomanaria, dintre de la temàtica de sèrie B, en la que inaugurem, que és El terror llama a tu puerta, que és molt divertida i té molta casqueria i és molt de referent de totes les pel·lícules de sèrie B. I si voleu vindre a mirar una estrena, tenim dues per escollir de Sitges, i és la segona part de Tren to Busan i Shake Goreman, que també és molt divertida i amb molt de gore. Fins al 30 d'octubre, que s'inauguri el Cardoterror al Cinema Esbarjo, podeu gaudir d'aquesta exposició a la capella de Sant Corneli de Cardedeu. El Museu Arxiu Tomàs Balvei ha posat en marxa una aplicació per conèixer el territori alhora que fa una ruta descobrint enigmes de Cardedeu. Un personatge de conte i el mas misteriós són les dues aventures que estan disponibles a l'aplicació Adventuric. Promocionar el patrimoni cultural i el patrimoni natural de Cardedeu. Aquest és l'objectiu de la nova aplicació que ha posat en marxa el Museu Arxiu Tomàs Balvei i on també hi col·laboren les empreses del municipi que tenen el distintiu Biosfer per tal de dinamitzar també l'activitat econòmica del municipi. Elles són la cerveseria Sant Jordi, la Guingueta del Pompeu, les Biosfera i l'antic casino. Els resultats són dues rutes per conèixer el territori a través d'enigmes i qüestionaris que es poden fer en petits grups o de manera individual. Nosaltres pensem que la cultura forma part, no?, de ser un recurs important també en el tema, diguéssim, econòmic. I des del museu, doncs, l'objectiu ha estat aquest, i per altre cantó també pensem que pot ser divertit, perquè són dos rutes que es poden fer acompanyat, no cal ser grups grans, però sí de 2 o 3 persones o una família, que permeten, diguéssim, descobrir allò que potser has passat 10.000 vegades per davant i no t'has fixat, no? És una mica fer una lectura amb els ulls mirant amunt, i les dues aplicacions són no només tens la informació escrita, sinó que hem volgut treballar també el que seria l'accessibilitat i, per tant, estan també amb locució, i d'aquesta manera, diguéssim, arribem a públics molt més diversos. Aquesta és una bona manera també de fer activitats a l'aire lliure i en petits grups que compleixen les mesures de seguretat i higiene del país. El que s'ha de fer és visitar la pàgina web del museu i seguir totes les instruccions. Això sí, és imprescindible tenir un telèfon mòbil i si es resolen de manera correcta els enigmes es pot inclús aconseguir un obsequi. Durant 15 dies, la competició no professional ha quedat suspesa per intentar baixar la corba de contagis, ja que és durant el cap de setmana quan hi ha més moviment. A Cardedeu hi ha una desena d'entitats que es veuen afectades.
Aturada la competició esportiva no professional durant 15 dies, així ho anunciava el govern de la Generalitat, una mesura que pretén frenar l'activitat dissabtes i diumenges, dos dies en què la mobilitat és elevada. El 17 i 18 d'octubre, en principi, arrencarà de nou la competició si és que no hi ha noves restriccions. El president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, Gerard Esteve, afirma en un comunicat publicat al web de l'entitat que accepten la mesura amb resignació, però que l'esport no és el problema. A Cardedeu són més de 10 les entitats esportives que es veuen afectades per aquesta mesura. És una situació desconeguda i si ajuda d'alguna manera a baixar la curva de rebrot d'aquí a Catalunya, doncs benvinguda sigui aquesta mesura. En el cas del bàsquet, és una de les entitats que encara no havia començat la competició. En altres esports, com handbol, futbol o futsal, algunes de les categories ja havien iniciat els partits. Aquesta és una situació que ja van contemplar les federacions esportives abans de començar la temporada i és per això que des de cada entitat es van prendre mesures que contemplaven els possibles escenaris. I fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu Informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.